Ramon, us esteu trobant molts casos de gent que es separa, es divorcia i tenen problemes per l'habitatge i segueixen compartint pis? Sí, de fet, el que està passant sobretot és que hi ha poca oferta, degut a que es regula el preu de lloguers i tota una sèrie de lleis que fan que hi hagi bastanta inseguretat jurídica, no? Sí que és un client habitual de pisos de lloguer que hi ha gent que s'ha separat, que se'n va buscar un pis perquè ja no pot viure més la seva parella i temporalment busquen un habitatge normalment a prop d'on vivien abans, del nucli familiar, no? Per seguir tenint la relació, sobretot si hi ha fills, i això sempre ha sigut un client habitual de pisos de lloguer. El que passa que ara, com hi ha poc pis de lloguer i després també el tema econòmic és un problema, sí que pot arribar a passar això, que alguna persona que separa el que fa és buscar un pis molt petitó, amb un preu, diguéssim, molt ajustat al màxim, no? Això sí que tenim sol·licituds de gent, escolta, si és un pis d'aquest preu, truca'm perquè tinc aquest problema i tal. Gent que separa i que potser busca a vegades compartir perquè ell sol no pot anar-se'n a viure a un pis sol.